Diuen que davant els excessos de poder no tenim res a fer, i menys ara. Generen marcs de derrota perquè creguem que no és possible. Estem en una etapa en què les distopies no deixen espai a les utopies. Des d'Irídia, avui que complim 5 anys, ens neguem a acceptar els excessos de poder. Aviat els policies aniran identificats per davant, per darrere i al casc, i els responsables de la violència policial de l'1 d'octubre aniran a judici. No acceptar els excessos del poder és revisar cada actuació policial quan l'administració no ho fa, és visitar el CIE i la presó per frenar l'opacitat i és donar suport a les víctimes a nivell psicosocial. També ho és denunciar la impunitat públicament i dialogant amb les institucions. És difícil creure que una altra realitat és possible, però només pensant-ho de veritat i actuant en conseqüència dia rere dia aconseguirem canviar-la. Ampliar els límits del possible arribarà quan ens trobem a la porta d'un desnonament, paralitzant una deportació, traient una presa d'aïllament penitenciari, aconseguint la implantació de lleis feministes o implicant-nos en la construcció de projectes cooperatius. Seguirem a peu de carrer, juntes, per construir un món amb els drets humans al centre.